si estàs pensant en iniciar-te en el món del trail o senzillament portes ja un temps corrents i et pica la curiositat això de córrer per muntanya, queda't fins al final, que avui et porto 5 consells de com iniciar-te en el trail. Però abans que res et recordo que et pots subscriure, que com ja sabeu, ajudeu un piló. Ara sí, dit això, som-hi! El primer consell que us dono és, si mai heu corregut, no us quedeu de cop des d'un primer moment a la muntanya. El que us recomano jo és fer 2-3 mesos, més o menys, de rodatge així per planer, per anar agafant una miqueta de ritme, i quan veieu que sou capaços d'aguantar una horeta corrents, ja no et dic a fondo, sinó encara que sigui suau, però quan veieu que sou capaços d'aguantar una hora de córrer sense parar, per planer, llavors és quan ja començarem a fotre'ns per muntanya. Amb la qual cosa ens porta en el segon consell. El segon consell que us dono és, un cop ja heu agafat ritme per planer, començant a fer una miqueta de terreny ondulat. No hi ha pujades exagerades, sinó que fas una miqueta de puja i baixa, però encara no començar a fer pujades com la que estic fent jo. Vale, una miqueta ondulat, allò de puja i baixa, però que pugueu mantenir el ritme de córrer tranquil·lament, sense anar afogats. Tercer consell. Un cop ja domineu aquests dos primers passos que us he dit, doncs és hora ja de començar a ficar-vos més per muntanya. Un consell que us dono és, les primeres pujades que facis, fer-les a caco. A caco, què vull dir? Camina, corre, anar combinant. I millor que sigui per pista abans que per corriol. Així, d'aquesta forma, aniràs agafant ritme i aniràs acostumant el cos a fer desnivell a poc. No sigueu bojos i us foteu a fer el primer dia que sortiu 20 quilòmetres amb 800 positius, perquè potser vos per planer esteu acostumats a fer 20 quilòmetres. No és el mateix 20 quilòmetres per planer que per muntanya. Per això, el primer cop que us fiqueu per muntanya, el que us dic, pujades a caco i millor per pistes de muntanya. Ja estareu a temps a ficar-vos per corriols. Així, d'aquesta forma, el que us dic, de mica en mica anem sumant desnivell i anem agafant experiència en muntanya. Perquè per muntanya no tot és córrer. Per muntanya és més que res mental que físic. Físic també, però és molt mental. T'has de conèixer molt bé per córrer per muntanya, crec jo. I aquí segur me direu, hòstia, Sergi, i com collons ho faig per pujar les pujades corrents i no morir en l'intent? Doncs molt fàcil, això es porta amb el quart consell, i crec jo que és un dels més importants que hi ha. A part doncs d'entrenar intervals, o sigui, sèries i canvis de ritme en pujada, que això guanyes molta resistència, doncs el que us recomano jo és entrenar molta força muscular, mínim un cop per setmana, i exercicis de força de potència, algo de força màxima, etc. Perquè crec jo que la força en qualsevol tipus d'esport que practiquis és fonamental. Són com els ciments d'una casa, que sense uns bons ciments la casa es desploma. Doncs el mateix passa amb l'exercici de força. Si tu no entrenes força, tot el que facis no servirà per res. I ja per anar finalitzant, cinquè i últim consell que us dono és, sobretot, ficar-vos en les mans d'un professional. No qualsevol professional, sinó una persona que tingui experiència ja no en el món del running, sinó també del trail, perquè són dues coses diferents, al cap i a la fi. I també que tingui uns estudis, una titulació certificada, perquè hi ha molta gent que fa dir professional i no en tenen ni idea. Per això el cinquè i últim consell que us dono és poseu-vos en les mans d'un professional, ja que us ajudarà molt a progressar i d'aquesta forma ja no us estancareu. I potser a curt termini no notareu res, però a mesura que aneu fent, doncs ja veureu el canvi brutal
que notareu. Doncs bueno, gent, fins aquí el vídeo d'avui. Us recordo que baix a la descripció tindreu les meves xarxes socials per si em voleu seguir per allà. I si us ha agradat, doneu-li like. Sobretot no oblidis subscriure't. I ara sí, fins la pròxima.